Benvingudes i benvinguts a les salvatges aventures d'en Tarzan, un bailet normal i corrent que és tan bailet, tan normal i tan corrent que viu a la jungla envoltat de goril·les. Goril·les? Sí, goril·les, perquè quan era un nadó els seus pares varen morir a causa del brutal atac d'un lleopard. Un lleopard que també es va esmorzar un bebè goril·la. Davant d'aquesta situació només quedava una opció, que la mare del nadó cruspit adoptés el fill dels pares cruspits. I així, vius amb vius i morts amb morts, tots contents, l'equilibri natural. Estic enfadada, estic enrabiada, estic trista... Amb aquest raonament impossible de debatre, el nostre estimat protagonista es passa els dies amunt i avall, que si jugant, que si saltant, que si cridant... La qüestió és que amb tant de crit, tant de salt i tant de joc s'acaba fent amic d'una goril·la anomenada Terk i de retruc d'un elefant anomenat Tantor en aconseguir arrencar un pèl de la cua del seu pare, cosa que mai he acabat d'entendre, però què sé jo, no m'he criat a la jungla. Que sí que s'ha criat a les jungles al cap dels goril·les, en Kerchak, que no acaba de veure bé que el nen humà estigui amb ells tot fent un fil a Twitter per justificar que en Kerchak no és racista. En Kerchak és ordenat. No ho serà mai un de nosaltres. Kerchak! Que l'alcalde és un fill de puta. Davant d'aquests comentaris tan ordenats, en Tarzan li agafa la depre. I com ens ha ensenyat Disney que es supera la depre? Sí, amigues i amics, cantant. Crida l'home dins del cel, estant al volcà penal. Tu pots fer-ho, posa't dret. Crida l'home, un home, tu seràs. Així amb aquest tamacle temporal, en Tarzan es va fent gran, completament depilat, però gran. Només hi ha un petit problema, i és que, com ens va ensenyar Rango, ningú pot fugir de la seva pròpia història, i el lleopard torna a atacar. Per sort, el gran fan li sembla que ha pres en Voldemort i li ha donat el marge suficient al nostre protagonista perquè aquest millori les seves habilitats i el derroti fàcilment, guanyant-se el respecte de tot el grup. De tot el grup, menys d'en Kerchak, que continua ordenant els seus pensaments, clar que sí. Sigui com sigui, això ens importa poc, perquè és aquí on arriba el veritable conflicte. És aquí on arriben els humans. No. Perquè pareix una expedició científica encapçalada pel malvat però ben afaitat caçador Clayton, el professor Porter, que no s'assabenta d'on li bufa el vent, i la seva filla Jane, que el primer que fa és perdre's per la jungla i iniciar un conflicte armat contra un grup de mandrills. Però no us preocupeu, amigues i amics, que aquí apareix el nostre protagonista a salvar la situació. Així pim-pam-pum l'aconsegueix rescatar tot fotent-li una mica de mà. Els dos joves, com són joves, es comencen a enamorar. Enamorar? No. El que passa és que van més calents que la plaça de Sant Pere a la Patum, però això Disney no ho dirà. El que sí que diu és que en Tarzan està prou bé, però estaria millor sent un aristòcrata britànic. Així els exploradors li comencen a ensenyar coses modernes a través del que per mi és el veritable tamacle del film. Everybody in the house! Tots a casa, som-hi! Disney, si us plau, no em fotis, que el copyright ja m'està destrossant. Disney, pietat, ho prego, que em ve de gust menjar calent demà. Però quin va pari, quin tamacle, és Tarzan la pel·li de Disney amb millors tamacles? Jo dic sí. Què dius tu? Deixa'm uns comentaris. I ja que estàs per allà, et pots subscriure, donar-li la campaneta i seguir-me a Twitter, Instagram, Telegram, TikTok, Fotolog, Bulldog i el Barcoc. Seguim! Perquè molt de jiji, molt de jaja, que hem vingut a veure goril·les i en Clayton aconsegueix enganyar en Tarzan perquè el porti fins a la seva família. Mala idea, amic, perquè tot això... És una trampa! Una trampa del malvat caçador bigotut que ha vingut a demostrar per què li diuen caçador i no només bigotut. En Clayton ha vingut a caçar goril·les. I enmig del combat, en Kerchak mor. No! God, please, no! No! Oh, que ja em tens fins la genitàlia depilada, diu en Tarzan, que emprenyat i decidit li concedeix un últim ball a en Clayton, protagonitzant així la millor mort d'un malvat de Disney.
a la caixa. Així com començava la pel·lícula amb els vius i els morts, en Tarzan es queda a viure a l'illa com a cap indiscutible del grup de goril·les. I no ho fa sol, perquè la gent es queda amb en Tarzan. Yay! I el professor també es queda. Yay! I la denúncia per copyright també. Oh. Em cago en Disney i els seus goril·les. I fins aquí. Si voleu més vídeos podeu fer m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure als comentaris que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Ciao, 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 ciao. Everybody in the house. Tots a casa, som-hi. Disney, si us plau, no em fotis, que el copyright ja m'està destrossant. Disney, pietat, ho prego, que em ve de gust menjar calent demà.